Gràcies, Marta, per acompanyar-nos. Ja heu vist que en la convocatòria d'aquesta activitat la Marta ja presentava una miqueta la Marta, no? Ja ho sabeu que és una persona llicenciada en dret, que s'ha especialitzat en audiovisual, que té experiència en el sector privat i que des de fa un temps està treballant com a consultora així a nivell freelance. I avui ens parlarà de coproduccions. Té pensada una presentació, però ens ofereix que intervinguem quan vulguem, que fem les preguntes i ho portem cap allà on més ens interessi. Jo crec que hi ha un perfil de gent diferent aquí, però crec que hi ha gent que hem coproduït, hi ha diferent gent que haurà coproduït a nivell internacional, altres potser més ho han fet a nivell nacional, i tots més o menys podem saber quins són els valors de coproduir, les oportunitats que ens dona, de finançament, però també en termes de mercat, però probablement per coproduir fan falta altres coses. Estaria molt bé que la Marta ens digués quan és recomanat pensar en una coproducció i a vegades probablement no sigui tant, no? Pasta, només fa falta pasta. Per què coproduir, quina oportunitat pot suposar i una miqueta veure què ens cal. I això suposo que ens aniràs explicant una miqueta formalment quina ha de ser la cadena de drets sobretot i com ho hem d'anar instrumentant. Així que endavant i en tot cas podem anar fent preguntes, entenc, i si no, al final també el que pugui sortir. Gràcies. Gràcies a tu, Norberto. Bon dia, Norbert. Bon dia a tots. Jo us posarà... Hola, Eva. Sembla que ens havíem vist. Jo us he fet un petit PowerPoint per tenir una mica com de guia, per saber per on hem d'anar, per tenir una mica de punt de partida. Però el que deia el Norbert, jo crec que és millor que a mesura que jo vagi parlant, perquè no sigui un rotllo això, i a més ja els advocats ja som una mica rotllo i a sobre la llei és més avorrida encara, per fer-ho més dinàmic, qualsevol cosa que jo vagi explicant o que vulgueu parar, preguntar-me, simplement feu... No sé si la Marta podrà també fer de... Em pot xivar si hi ha algú que vulgui parlar o alguna cosa, aixequeu, o directament parleu i podem fer-ho molt més dinàmic i fer consultes que potser a mi no se m'han ocorregut i a vosaltres us venen al cap en aquell moment, que al final es tracta d'això, no? Llavors us vaig a compartir pantalla ara, a veure si sé fer-ho això. No sé si ho veieu. Perfecte. Sí? Vale. Llavors, si us sembla, Marta, vaig començant. Veig que encara falta algú, però si et sembla o què? Sí, tira. Sí, vale. Jo us explicaré una miqueta, he fet una mica, res, són 14 pàgines, 13 o 14, no és gaire, i sí que he fet una mica els punts que trobo que són més importants des del punt de vista legal per el que hauria de ser bàsic o com a mínim necessari per tenir un contracte de coproducció internacional. Si després teniu preguntes al tema nacional, també hi ha moltes clàusules que són les mateixes. És a dir, hi ha algunes clàusules que són obligatòries tant en un contracte nacional com un contracte de coproducció internacional. El que passa és que és veritat que el CIE internacional, que sé que vosaltres ara mateix esteu molts fent això, té una sèrie d'avantatges i una sèrie de beneficis, no només fiscals, sinó també a nivell comercial, que pot fer que decanti la balança per dir, hosti, anem a buscar un coproductor internacional per fer el nostre projecte. Llavors, els aspectes bàsics, bàsicament, de la coproducció internacional no són molt complicats i, de fet, tots us deu segur sonar. O sigui, tothom que ha fet més o menys un contracte, o si ha tingut un advocat que us ho hagi fet, o vosaltres mateixos heu agafat del Google algun document. Hi ha un tipus de clàusules que són obligatòries, és a dir, hi ha clàusules que són les típiques que trobes sempre en un contracte de coproducció internacional. Ja sabeu també que als advocats ens agrada parlar d'una manera estranya perquè ningú s'entengui i llavors a vegades posem en els papers coses que la gent diu, però exactament què vol dir això, no? A vegades posem frases que si no ens pregunteu o no sabem el que volen dir semblen més complicades del que són. I després, d'altra banda, hi ha clàusules que semblen supersimples però són molt més complicades del que semblen.
Llavors, jo us he fet aquí un petit esquema també que la Marta també us deixarà per si algun dia necessiteu fer una consulta o voleu mirar alguna coseta més. També això ho trobareu al Google, ho trobareu a 1000 llocs, però és veritat que al Google a vegades el que es troba no és ben bé fiable, no? Llavors, bàsicament, si voleu, comencem una mica per les clàusules obligatòries. Seria la primera... Hola, bon dia. Bon dia. Com anem? Què tal, Jordi? Perdoneu que he arribat una mica tard. No, tranquil. Estàvem parlant una miqueta de les clàusules obligatòries del contracte. Hola, Antonio. Veig que l'Antonio també... Sí, ens van incorporant la gent. Continua, Marta. Sí. Llavors, les clàusules obligatòries que trobem, la primera de totes trobem les parts del contracte, la segona ha de ser l'objecte del contracte, el tercer punt, el tercer o quart, això els números com vulgueu, però sempre ha d'estar això en un contracte, són els drets de propietat intel·lectual, que això sonarà molt pesat, ui, drets de propietat intel·lectual, què és això, què tal? Després en parlarem una mica, però és important que sapigueu que sempre ha d'estar això en un contracte. La part de pressupost i de finançament, que també és la part segurament més important per a la majoria de coproductors, sobretot si sou financers, que aquí bàsicament és la pasta, no? Què invertim, com ho tornem, com ho repartim. Això va molt lligat també amb l'assignació de les responsabilitats de les parts, que això pot semblar molt complicat, però és una mica el mateix, és a dir, quan hi ha diverses persones fent una coproducció, hem de saber què és el que fa cada part, què és el que aporta cada part a la coproducció i què és el que espera cada part rebre d'aquella coproducció. Una de les coses també que s'espera és l'explotació comercial, que és el punt següent, que és la manera de distribuir el producte. O sigui, primer tenim com una part que és fem una pel·li, fem una sèrie, fem una... el que sigui. I després és com ho explotem, no? Aquestes dues fases que estan prou separades, en un contracte ha d'estar junt, és a dir, perquè tu pots ser que intervinguis en una part del projecte però després no, o al revés, no? Llavors és important saber fins a quin punt cada part o cada coproductora que entra a formar part d'un projecte fins on arriba la seva responsabilitat o les seves obligacions o els seus deures, en aquest cas. L'altre punt seria els crèdits de la publicitat, que això sempre és més aleatori, hi ha gent que ho posa, hi ha gent que no ho posa, però després és important, o sigui, segurament vosaltres, no sé si us ha passat, però jo he tingut clients, m'han demandado porque los créditos no he puesto la coproductor, no? O perquè l'any estava malament del copyright, o perquè hem posat una productora que ja ja no existeix i segueix sortint en els crèdits, no? No és tonteria el que posen els crèdits, tampoc. I, de fet, he vist moltes empreses, moltes coproductores que s'han enviat burofaxos pel tema dels crèdits, no? Crec que és una tonteria. O sigui que és un tema prou important com per tenir en compte de dir quin paga els crèdits? No importa. Sí. Suposo que més d'un us ha passat, no? I tant. Llavors, al final és tan simple i tan avorrit com amb una clàusula que puguem posar en un contracte posi crèdits. Es posarà aquest, o es parlarà de quina es posa, o s'acordarà de bona fe, o posar algun tipus de redactat que estigueu còmodes, però que sí que controli aquest tema, perquè el crèdit sembla una xorrada, però no ho és. Després, l'últim punt que tenim, el penúltim, és el de duració del contracte, no el típic. Quant dura el contracte? Doncs per tota la vida, no és una coproducció? No, no té per què. Bueno, 70 anys, no? Perquè l'autor no té res a veure amb el que duri els drets d'autor, que són 70 anys segons la propietat intel·lectual, amb el que duri una obra, no té res a veure. I tu com a coproductor pots tenir drets durant 20 anys, no tens per què tenir drets fins que la teva productora mori, o no, o al revés, dius, escolta, jo tinc els drets fins que això s'acaba per tota la vida, en perpetuïtat, molt bé, és una opció. Llavors això també és superimportant, perquè hi ha gent equivocadament que pensa que tu, perquè estàs en una coproducció, tens drets forever and ever i t'han de pagar. Si venen aquella sèrie, per exemple, a Mèxic, al cap de 20 anys, tu has de cobrar un royalty si és que així ho tenies pactat. No és sempre així. Llavors és important tenir-ho clar, això també. I després, una altra pregunta molt típica que penso que és molt important, sobretot per vosaltres, que m'arriba dels clients, no? Vull cancel·lar, estic fins als collons, vull cancel·lar. Vull cancel·lar la coproducció perquè no m'han pagat, perquè no m'estan reportant, perquè no he aconseguit el finançament que esperava. Ara resulta que he signat un contracte de coproducció i què passa? Que no tinc la pasta, per exemple. L'ICA no m'ha donat la subvenció, TV3 no m'ha fet la precompra, no he trobat, Filmic no ha entrat, el que sigui. Llavors, és molt important, jo també penso que és molt important que tingueu molt clar abans d'entrar en qualsevol contracte de coproducció, tant sigui nacional com internacional,
hosti, quins són aquells motius que vosaltres necessiteu posar en un contracte perquè vosaltres pugueu sortir quan vosaltres ho necessiteu. Perquè a vegades hi ha clàusules de resolució que estan establertes, no? Per exemple, jo no sé si hi ha fallida, si hi ha, òbviament, temes de presó, coses ja més complicades, no? Però si un vol sortir d'una coproducció hauria de poder sortir, perquè al final, al igual que entres voluntàriament, hauries de poder sortir voluntàriament, però sempre que sàpigues el que suposa fer això. Llavors, trobo que és molt important també saber quan pots sortir d'una coproducció o què pots fer perquè el teu coproductor, que pel que sigui, ja no estàs còmode treballant, el projecte no ha sigut com esperàveu, ha incomplert el contracte, no ha fet el que havíeu acordat que faria, etc. Per tot això tu vols cancel·lar. Llavors, com ho podem fer? Hi ha moltes maneres de fer-ho, però quasi sempre passa per ser un tema legal, per fer una rescissió legal i sempre està molt vinculat a el que hàgiu signat. Llavors, segons les clàusules que poseu en el contracte de resolució de contracte, podreu fer una cosa o una altra, podreu tirar més d'allà o menys, podreu tenir més llibertat per cancel·lar, no cancel·lar, cobrar indemnització, no cobrar, demanar diners, no demanar diners, tenir que pagar, depèn una mica. I després l'últim punt seria la llei aplicable o la jurisdicció, que això també sona molt avorrit i és superavorrit. La gent diu, Marta, quin pal, aquest tema no m'importa, posa el que vulguis. No, ojo, perquè si tu fas una coproducció a Mèxic i te demanden perquè tens un problema, o ja no fa falta que et demandin, simplement hi ha un mal rotllo, hi ha un problema perquè l'autor de la música, per exemple, el tenies que pagar tu no l'has pagat i el músic diu que no us deixa explotar l'obra, per exemple, si vas a l'última clàusula, que és llei aplicable, que és un rotllo leérselo, però si et diu que la clàusula és de Mèxic, ja l'has cagat, perquè un judici a Mèxic o un problema a Mèxic pots estar-te 3-4 anys. Llavors, durant aquell plaç, tu no pots seguir explotant la pel·li, amb la qual cosa t'encuentres que tens una pel·li feta, no te'l deixa explotar un coproductor, en aquest cas, m'ho invento, perquè no has pagat el músic, i la llei aplicable tu tens posat que és la de Mèxic, perquè és la seva. Què podem fer? Res, doncs t'has de fotre. Home, Marta, quina merda de solució. També veig que us ha passat, no? També hi ha gent que em diu, sí, em sona, no? Això també. Clar, llavors, és un pal, posar la llei aplicable és un pal, però sobretot, i més si són convenis internacionals, superimportant posar-se d'acord. Una fórmula que després ja veureu, que segurament vosaltres, els que feu els contractes acabeu fent, és tirar l'arbitratge. Tant arbitratge internacional com nacional, però l'American Film Market, per exemple, o l'IFTA, tots aquests que tenen, són sistemes jurídics unificats que quan són empreses o productores o companyies de diferents països acaben posant en comú un arbitratge que sigui comú per tots, bé ja sigui la Cámara de Comercio de Madrid, per exemple, o bé que sigui una especial amb audiovisual, que és el que normalment es recomana i és el que normalment fa tothom. I més si són americans, que els encanta això. Els americans, tot el que sigui seu, els agrada més. Llavors, sempre tendeixen a fer-ho així. Llavors, després hi ha un tipus de clàusules que també us deu sonar, els que heu fet contractes de coproducció, o els que esteu pensant en fer-ho, o els que, com la Maria Rosa, fa poc heu signat i de més. I són clàusules que són obligatòries per la majoria de contractes, tant si són internacionals com si són coproduccions nacionals. I són coses més generals a nivell contractual, però també és important que estiguin. És a dir, el tema de les declaracions i garanties de cada una de les parts. Què tinc que fer jo com a coproductora internacional, que treballo amb un coproductor, que faig una pel·li amb TV3, què tinc jo que declarar i garantir que aporto jo? Aporto uns drets d'autor, aporto una productora, aporto la coproducció, aporto la pospo, aporto diners, què aporto? I què passa si el que he portat jo no està ben aportat? És a dir, si els drets d'autor no estan ben acreditats i jo no dono la garantia que tinc aquest contracte de cessió, què pot passar? Representants legals, el mateix. Ai, Marta, da igual que signi el contracte, no importa, és el CEO, és el CIT, o com tots són nombres així ara, el CEO, el no sé què, el cap de el departament, el no sé què, superimportant. O sigui, jo he tingut clients, productores, que han demandat per incompliment i han guanyat judicis perquè la persona que signava no tenia el dret a representar l'empresa en aquell moment. Llavors, clar, tu dius, hòstia, Marta, no fa falta ser tan histèrica, no? Bé, després de 3 anys de fer feina i trobar-te que un contracte s'incompleix perquè la persona que ha signat no tenia drets, hòstia, trobo que és una merda, sincerament, entre vosaltres i en perdó. Llavors, val la pena potser també fer-ho bé, tenir clar què signa i qui signa. Després el tema de l'assegurança, que també sabreu una mica de què va, potser algú ja ho heu fet amb contractes, algú no. Amb contractes internacionals es recomana molt, sobretot perquè moltes vegades
el Errors and Omissions Insurance, que potser alguna vegada ho heu vist en anglès, que és una E, el logo de I i una O, que és Errors and Omissions, errors i omissions. El que ve a dir és que, sobretot en casos on tu coprodueixes una pel·li o una sèrie d'animació i ho vens per primera vegada a una plataforma, la primera finestra, quina sigui, da igual, pay, free, un streaming, da igual, VOD, da igual la plataforma que sigui o el cine, da igual. La qüestió és que quan surti, la primera persona que fa aquesta explotació, si hi ha algun risc que algun dels drets hagi quedat o es pugui veure infringido, o sigui, que hi ha una violació de sus derechos d'autor, de copyright, que no s'hagi pagat algú. I a més, ells el que volen és que la coproducció tingui un servei d'assegurança, és a dir, un seguro, per si falla alguna d'aquestes coses. Si hi ha uns diners que s'han de pagar a un músic, a una sessió de drets, a una gent que ha fet una feina de coproducció o de producció per aquella pel·li, i per exemple no han cobrat i t'obliguen a parar la pel·li, aquella clàusula o aquella assegurança, aquell document de Errors and Omissions, de seguro, serveix com a garantia per poder tirar endavant l'explotació de la pel·li, en aquest cas, o de la sèrie o el que sigui. Entonces, al final eso se hace como una aseguranza del coche, ¿no? Pues si chocas, si haces daño a otro y le trancas el faro, pues eso es lo mismo, ¿no? Si tú como coproductor entres en una coproducció internacional assegurant certes coses, per exemple, els drets d'autor els porto jo perquè l'obra és meva, no? O faig una pel·li amb un guió que és meu, de la meva productora o d'un senyor que li he comprat els drets. I jo aquests drets els poso en comú amb els altres coproductors. Faig una cessió d'aquests drets per poder fer la pel·li, no? I resulta que aquest senyor no ha cobrat el que va dir que tenia que cobrar, el que vam acordar que jo li pagaria per utilitzar la seva pel·li, no li he pagat. I això, a l'hora de la veritat, quan ho estic venent a Disney, Disney ho comença a emetre, ho invento, llavors Disney t'envia una carta i et diu, senyora, me está diciendo el autor que no ha cobrado por estos guiones, ¿no? Llavors el marrón el tens tu, perquè tu ets el que has vengut a Disney. Perquè resulta que tu teòricament tindries que tenir aquest contracte amb l'autor, amb els drets d'autor, en aquest cas, o del guionista o qui fos. Llavors, per això serveix les assegurances. Són un rotllo, molta gent, el que deia abans també amb la Maria Rosa, a vegades és una pasta i hi ha molta gent que no és gaire, no li agrada gaire això de tenir que fer seguros, però sí que és veritat que cada vegada més hi ha vies de trobar fórmules molt més econòmiques, de fer un repartiment també. El cost de l'assegurança també es posa dintre del que és la partida pressupostària de la pel·li comuna, és a dir, que entra dintre del plan de pressupost comú, amb el qual es fa un repartiment entre totes les coproductores que entrin, amb la qual no tiene que pagar-la una, diguéssim, no? És força important. Després hi ha coses com la força major, la notificació de les parts, la protecció de dades, la clàusula de confidencialitat. Això de la clàusula de confidencialitat no sé per què encara ara es posa els contractes, perquè sabem que al final tothom se la passa bastant pel forro, però és una cosa que els advocats sempre posem i després tothom s'ho passa bastant pel forro. És que m'ha dit que no digui però hem tancat amb no sé qui, tenim un contracte amb no sé qui, tenim... En qualsevol cas, aquesta seria una mica la idea. Si parlo molt ràpid, no m'enteneu, aneu dient, Sí, jo volia afegir que si algú té una pregunta podeu aixecar la mà virtual i aleshores us dono el torn de paraula i podeu interpel·lar la Marta si voleu fer alguna pregunta. Continuo. Llavors, comencem una mica des del principi, intentaré fer-ho bastant breu perquè a més això jo crec que tots més o menys sabeu com funciona, tinc aquí una mica de xuletilla, però el més important, les parts, ¿no? És l'ABC. Hola, ¿qué tal? Voy a hacer un contrato, muy bien, ¿qui som? Pues a veure, una coproducció internacional o nacional, pot haver-hi molta gent que sigui el coproductor. Poden ser productores, poden ser plataformes, poden ser cadenes de tele o simplement inversors privats que posen pasta. Això ho sabem. A partir d'aquí tenim un tipus de producció o un altre tipus de coproducció. I tu dius, és important? Sí, és important. Per què? Perquè, per exemple, tu fas una coproducció amb Televisa, amb TV3 i amb, jo què sé, i amb Euskal Telebista, m'invento. I resulta que són tres coproductors. Ah, perfecte, molt bé, anem a fer un contracte a 3 bandes. Ya empezamos mal. Euskal Telebista lo quiere en euskera, el de Canadá lo quiere en inglés, el otro, ja comencem malament. Llavors, molta gent, què fem? Fem dos contractes, fem 3, fem 5. El que es fa normalment, i això també ho sabreu vosaltres, suposo que us haurà passat, és el que és el coproductor majoritari, és a dir, que té el percentatge més del 50% de la IP, de la propietat intel·lectual de l'obra en qüestió, és el que acaba decidint, però normalment, si són més de 3 parts, es recomana fer diferents acords. És a dir,
per homogeneïtat de serveis. És a dir, si hi ha coproductores que donen pasta, es fa contractes de coproducció entre les parts que són financeres. Si per una altra banda tenim gent que fa la producció i la coproducció, o sigui, cada coproductora aporta la coproducció un i l'altra, per exemple, aporta la seva intervenció és en producció, doncs això es fa amb el que aporta la coproducció. No sé si m'explico. Vull dir, s'agrupa per feines que fa cada una de les coproductores de manera que no es tinguin que fer 10 contractes. I d'altra banda, aquest tipus de coproducció també implica una cosa i és els documents previs. Moltes vegades en el contracte, una vegada veiem les parts, esta parte con este domicilio social, con esta persona que lo representa i tal, faran aquest tipus de coproducció i hi ha una part que es diu documents previs o antecedents legals. Això segurament tots ho heu sentit i ho heu pogut veure en documents. També és una cosa que sembla molt avorrida, no? És a dir, hòstia, Marta, quin pal, no? Antecedentes legals, mandra. Mandra no, és superimportant. Per què? Perquè una coproducció internacional, sobretot, requereix molt de temps. Tots els que ho heu fet sabeu el que és. I sé que és complicat, és molt dens, has de fer moltes trucades, moltes calls, has de parlar molt amb aquesta gent que t'agraden més o menys. I arriba un moment que tu acordes alguna cosa i t'envies un correu, un e-mail, o potser simplement és una carta d'intencions, o potser simplement un correu haciendo un resumen de lo que vais a poner en un contrato de coproducción, o simplement és 4 o 5 punts de com farem el repartiment. Tot això són informacions prèvies a un contracte de coproducció que poden o no estar vinculades, és a dir, poden o no ser obligatòries a l'hora de fer el contracte de coproducció. Llavors, és molt important que si vosaltres, per exemple, firmeu deal memos, que em sembla que tots més o menys sabeu el que és, no? Un acord. Sí? Deal memos. Carta d'intencions, els MOUs. Marta, és que tinc una carta d'intencions de TV3, de Disney, que em vol comprar la sèrie, que em comprarà la sèrie. He fet un teaser, l'he presentat al tràiler, estan superinteressats i tenen 12 mesos per fer-me una oferta de compra. Superbé, molt bé. Llavors mires aquell document serveix, però no és vinculant. Què vol dir això? Que si després aquella persona, per exemple, es retira, aquella empresa en diu no, és que no m'interessa, no estàs obligada no pots obligar-li que compleixi la seva part. Aquesta és la diferència, bàsicament, entre una carta d'intencions, que en anglès haureu sentit que es diu Letter of Intentions, o LOI, que són les inicials, Letter of Intentions, aquí com que ho fem més en català que ens agrada més, posem carta d'intencions. Les cartes d'intencions no són vinculants. És a dir, molta gent em diu, Marta, és que jo tinc una carta d'intenció d'una coproductora que posarà 2 milions d'euros sobre el pressupost de 6 per fer aquesta pel·li. Vale, d'igual, és simplement una carta. És que està signada i diu que tenen fins 12 mesos per entrar. Està molt bé, no es pots obligar a res. Llavors, al igual que no estàs obligat a res, tu no estàs obligat a res, però ells tampoc estan obligats a res. És un document vàlid, és un document vigent, permet que les parts busquin financiació, pel que sigui que heu acordat allò, però no estàs obligada legalment a que et facin aquella aportació de diners o que et facin aquella feina o que entrin a coproduir la pel·li. M'explico una mica? Un deal memo és diferent. Si tu tens un deal memo amb una coproductora que farà una part de serveis, que s'ocuparà de la coproducció, que farà la distribució internacional, que posarà uns diners, que no sé què, això sí que és vinculant. Llavors, a l'hora de fer un contracte de coproducció, si tenim aquest deal memo, en aquesta part, després de posar les parts, en aquest apartat, que normalment és la segona pàgina del contracte, es posa documents previs o antecedents. Existeix un deal memo de data tal, signat per tal, perquè a vegades també tenim deal memos signat només per 2 coproductores de les 3 que fan la pel·li, per exemple. Moltes vegades vosaltres sabreu, comenceu a treballar amb algú, una coproductora, ei, estic amb, jo què sé, vaig a fer una coproducció amb La Fosca, m'ho invento, molt bé, i de sobte ve una altra tercera part. Hòstia, però és que jo ja tinc un contracte fet amb aquesta gent de coproducció, però és que ara venen uns altres, què passa? Bé, hem de fer una esmena, hem d'incorporar aquesta tercera part aquí. Llavors, els deal memos poden vincular només a 2 de les 3 parts o a 3 de les 4 o a una de les 2. Llavors, és important fer constar en els contractes de coproducció si existeix tant una carta d'intencions com un deal memo i fins a quin punt aquest contracte de coproducció respecta aquest deal memo o diu, mira, a partir d'ara aquest document anul·la i deixa sense validesa el que ja teníem signat. Això és molt important.
Sembla una tonteria, però moltes vegades els coproductors, vosaltres, els productors, parleu, signeu, acordeu alguna cosa amb un email i després dius, no, però és que vam quedar que ho faríem, ja, però no està en el paper, no ho posa en el contracte. Ja, home, però tu em vas dir que tu faries això, ja, però no ho posa. Marta, tenim una pregunta del Sebas Sí. Meri, suposo que deu venir en aquest aspecte. Sebas. I tant, digue'm, Sebas. Hola, sí. Sí, no volia interrompre. No, per favor. Bueno, primer és una opinió, però suposo que és molt gran l'opinió, com per cada cas deu tenir moltes ramificacions i no es deu respondre d'una forma correcta, o sigui, no hi ha una forma correcta de respondre, però apuntant això que deies de que normalment hi ha un contracte de coproducció signat a dues bandes i s'incorpora un tercer, no? Això jo crec que ens ha passat a tots, tens raó, no? I llavors és un cunyàs perquè dius, hòstia, què fem ara? Fotem un de nou o fem una addenda que incloem aquest altre tercer? Llavors, tu què recomanes? Jo imagino que fer un contracte de nou a tres bandes, perquè si ja heu firmat dos, incloeu el tercer i tot net, imagino. És molt bona, sí, és molt bona. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Ara sembla la Borràs. M'agrada que em facis aquesta pregunta. No, però és veritat, us passa a tots, o a quasi tots, i és normal, a més. Jo, i ara t'ho dic no com a advocada, sinó per la meva experiència, és a dir, pels 20 anys que porto fent contractes, jo crec que depèn en el moment en què entri la tercera part a la foto. És a dir, a veure si m'explico. Tu tens un contracte de coproducció amb una empresa, tu vas coproduint i vas fent, i resulta que ja tens la producció quasi acabada, o ja has arribat a la partida, ja tens allò molt avançat al projecte, ja tens teles que... Ha passat a tots, ens ha passat a tots. Després de rodatge, per exemple. Exacte, que és un clàssic. Dius, hòstia, he estat buscant finançament i coproductors durant 2 anys, no he trobat ningú. Al final m'he ficat en aquesta gent, que tampoc m'encanta, però bueno, da igual, m'he metido con ellos. Hem signat i tal, i ara ve una empresa que sí que vol entrar. Quan tot està molt avançat, pots fer una esmena. Per què? Perquè tot el que tu hi has pactat amb l'altre, teòricament, tot el que tenies que fer, és a dir, si la producció ja està feta o pràcticament feta, si tens més del 80% fet, pots fer una esmena, perquè la persona que entri, l'empresa que entri, la coproductora que entri, entrarà en unes condicions ja amb una foto molt feta, m'explico? Sí. Si és per al principi... Però et pot dir sempre que ell necessita un contracte clean amb les tres parts per presentar-ho a les seves entitats públiques. Clar, Mònica, llavors si és així, torna a començar de zero. Llavors sí que és millor anul·lar el contracte que tens. Això sí, anul·la el que tens. És a dir, moltes vegades també, a vegades passa, no? Seguiu amb aquell contracte que teniu inicial, fas un nou contracte, els 3 en aquest cas que em deies, però què passa amb el contracte que tu tenies abans amb aquella coproductora? No està cancel·lat perquè teòricament està vigent. Hi ha unes obligacions i uns drets i uns serveis i una feina que heu fet cada un, suposo, no? Llavors això com es menja amb la nova empresa que ve? Llavors és superimportant. O bé aquest primer, tal qual, adiós muy buenas, signat, o sigui, a partir d'avui aquest contracte ja no és vigent, per voluntat de les parts, perquè entra una altra part, no fa falta explicar tota la moguda, simplement... Però clar, això s'ha de signar també. També m'ha passat, vaig tenir un cas no fa gaire, va passar això, va entrar una tercera part, el primer contracte entre els 2 primers no es va cancel·lar, què passa? Que no quadrava. Els territoris, fins i tot el pressupost, perquè moltes vegades sabeu, entre coproductors que necessiten que el seu budget sigui X, perquè tinguin la subvenció pertinent a Irlanda, ¿no? Pues vamos a decir que la peli vale 12 millones. Coses artificials. Exacte. Realment la peli val 6 milions, però tu has de dir que val 12 perquè te paguen esa subvenció, no? Clar, tot això després, a la veritat, és un jaleo, perquè no et quadra res. Llavors, responent a la teva pregunta, sempre és millor fer-ho de nou amb les parts que vinguin a fer el contracte. Sempre és millor. Escolta, potser sí que m'he avançat i això és d'un contracte i en si estaves parlant dels documents previs. El document previ al MOU, quin és? Memorandum of Understanding? Sí. I quina... O sigui, que... No és vinculant, tampoc. El MOU el que sé són els punts bàsics a partir dels quals tu vols començar a negociar amb aquella gent. Llavors, al final, tot és vinculant o no, segons s'ho posi en el paper. També no us faci apuro quan feu aquests documents, això, us trobeu a Cannes, a un festival o a una trobada de coproductors, allò que a vegades... Y tienes el típico ahí que del Google te saca el letter of, ¿sabes? Mira, vamos a firmar esto i així, i allà us signeu. Mireu sempre, sempre, sempre a baix si posa si és vinculant o no. És una tonteria, ja ho sé, però és que és una línia.
És Ja. superimportant, perquè Ja. durant 12 mesos jo buscaré el finançament per produir-la no sé on. Hòstia, signes allò, resulta que tothom està a casa teva i llavors et truca un tio i et diu que jo vull produir això. Ah, no, però és que això té aquesta part, que ells tenen aquest territori. Ja, però jo vull fer un tu. Ja, però és que no puc. Per què? Doncs perquè lo ponen en el paper. Home, no, tio. Si al final, potser per la producció és molt més interessant, no? Que ho facis tu o que ho faci jo. O sigui que al final el que signeu per vosaltres pot no ser important, però si posa que és vinculant és una putada. M'explico? M'he trobat amb gent que em diu, hòstia, Marta, i ara he trobat el finançament per coproduir, m'ho invento, a Cuba, però resulta que vaig fer una carta d'intencions amb no sé qui, que és vinculant, i tenen un any per, en exclusiva, trobar el finançament a Cuba. I ara resulta que he fet un amigo, jo què sé, en Tinder, m'ho estic inventant, i me ha dit que quiere coproducir en Cuba. Saps el que et vull dir? No pots. No pots. Llavors, no costa res, sé que és un pal, sé que és un rotllo els documents i tot lo hacemos en verdana, letra 10, allà petit per putejar, perquè som així de pesats, però mireu, és molt important, una línia, com vosaltres voleu signar alguna cosa, si voleu que sigui vinculant, poseu, que sigui vinculant. Que voleu que no sigui, poseu, al final és el que vosaltres vulgueu. Da igual el que els altres us diguin. Tu has de signar el que tu estiguis còmode i si tu no tens molt clar aquella persona, aquella empresa, no els coneixes, hòstia, no tinc molt clar si vull, si no vull. Este documento no serà vinculante, salvo que s'especifique lo contrario. Et quedes tan ample. Hòstia, no, m'interessa molt que això sigui així perquè ho tinc que portar a TV3, perquè m'interessa per, jo què sé. Esto serà vinculante, perquè tu saps que amb aquell document allò ho pots anar-ho presentant, et pot servir per trobar altra gent que vulgui entrar a la producció. M'explico una mica? I realment és una frase, nois, en anglès, en català, en castellà. Esta carta de intenciones es vinculante, este del memo no es vinculante, esto sí que es vinculante. És tan fàcil com això. Sí, l'única cosa és que jo entenc, espera, o sigui, que no sigui vinculant, llavors és paper mullat, o sigui, no? Em poden dir. És paper mullat, però depèn d'amb qui ho facis. És a dir, moltes vegades tu amb aquell coproductor ja has parlat, ja has treballat, ja saps com són. Simplement necessites aquell document perquè l'has de portar al banc, a l'SCR, has de portar... Saps? Vale. Però per la gent que, clar, això depèn molt d'amb qui ho facis. Vale. Sí, no, ja, exacte. No? Moltes vegades us passa, jo ho sé també per experiència, molts de vosaltres que he treballat, que comenceu a treballar amb algú de zero, és un coproductor nou d'Àsia, que té moltes ganes de treballar amb nosaltres, li ha encantat la nostra sèrie, li ha encantat no sé què, i vol començar i han fet un deal memo. Resulta que el deal memo al final, de 70 pàgines, no és vinculante. Heu trigat 4 mesos en signar-ho, heu tingut que pagar una pasta als advocats perquè us ajudem a fer-ho i al final no és vinculante. Llavors jo sempre dic el mateix, no? Mireu, perquè si, és el que dius tu, si ja no és vinculante, per què serveix? Doncs potser els asiàtics ho volen només per poder-ho presentar al banc i dir que tenen uns europeus interessats, m'explico? Ok. Gràcies. Gràcies. El Norbert ha demanat la paraula. Norbert, digue'm. Sí, no, és una mica en referència a això, no sé si ha sortit després, però en referència una mica a aquesta qüestió, no? De si posem que no és vinculant perquè qui ens ho signa se senti més còmode, però després no ens dona força per fer-ho valdre. Fins a quin punt és aconsellable o no tenir addendes que van a part d'aquests deal memos, d'aquests contractes, d'aquestes LOIs, d'aquests MOUs. Tenir una addenda que diu, mira, això que hem signat no és vinculant. Això és aquest tipus... Què ens diu respecte a això? Jo soc poc amiga de les addendes, jo. És molt personal, hi ha advocats que els encanta. Ui, sí, fem una addenda. I he arribat a fer 13 addendes, per exemple, amb Disney, que els encanta. Disney o Turner els encanta. Enmienda 1A, 1A, AB, 1C... És poc operatiu, Norbert. Saps per què? Perquè jo potser l'addenda jo l'entendré perfectament bé. Jo vincularé l'addenda 1 amb l'addenda 5 i no sé què. Però tu, que estàs ocupant-te de fer una pel·li... No, però vull dir, en el mateix deal memo que signes, quan t'ho envies, hi ha una pàgina a banda que et diu que, escolta'm, això no té efectes vinculants més enllà de presentar-ho a tal lloc o el que sigui. Perfecte, això és perfecte. Crec que és una recomanació que es podria fer amb en Sebas, que em deia això. Vull dir que a vegades ens pot interessar que no aparegui això, que no hi ha cap mena de vinculació, perquè, hòstia, si justament jo el que estic parlant amb el banc em obre una línia comptant que tiraré això endavant i diu, home, però si tot això és fum. Sí, no t'interessa, sí. Aquesta pàgina que va annexada directament amb allò, que per tant queda
clarament identificat. No l'ensenyes. S'acompanya aquell document, no l'ensenyes i punt. No l'ensenyes o a vegades, com feu molts, o hem fet molts, o farem molts, directament ho edites. No? Exacte. Perquè vam enganyar-nos. Ho hem fet tots, això d'editar-ho, no? Escolta, el Rediu em sembla que vol parlar, però hi ha una... Ara t'obre el micro la Marta, però hi ha una emoticona aquí que diu reacciones a baix, en el Zoom, que si apretes allà et dona l'opció d'aixecar la mà. Sí, perquè així em faciliteu a mi la tasca de donar-vos el torn de paraula. On està el Sebas? El Jordi, crec, no? Que vol preguntar. Sí. No tens veu? Ara? Em sentiu ara? Sí, ara sí. Sí, perfecte. Val. Hola, bon dia. Què tal, Jordi? Bé, escolta una cosa, però tot això que esteu dient està bé pel món aquest europeu, perquè tothom està a darrere de les subvencions i tothom fa aquest tipus de trampes, d'això que aixeca els pressupostos i després té que buscar factures i tot això. Però clar, si tu parles amb uns professionals americans o anglesos que són inversors, tot això no s'hi val, tot això que esteu explicant, perquè l'únic que volen ells és el waterfall, el retorn dels calés. El que més els importa un pepino. Jo he signat contractes amb empreses americanes que ja havien 2 o 3 abans que jo. M'entens? I els he signat amb ells. I l'únic que interessa és la posició del waterfall amb el back-end. I res més. El que més no els interessa un pepino. O sigui que tota aquesta història que expliqueu doncs està bé per lo que hi ha, el sistema aquest antic que hi ha aquí, que és el mateix sistema de sempre, que és una trampa absoluta i que no serveix per res, només serveix per fotre trampes. En canvi, la majoria de gent, jo ara estic en una coproducció, que uns suecs amb inversors anglesos, l'únic que volen saber és que hi hagi completion bond i quina posició tenen per recuperar les peles. El que més els importa un pepino. O sigui que tot això que esteu explicant aquí, a més, els importa un pepino, però totalment. Jo crec que el sistema espanyol o el sistema aquest és absurd totalment, però totalment absurd i desfasat. Absurd i desfasat. Sí, estic totalment d'acord amb tu, Jordi. Tot això ho va inventar aquesta dona que estava a la televisió fot 25 anys, que va ser la ministra de Cultura, amb tots aquests del Banco Atlántico, Luis Antonio López Calvo i tota aquesta gent que fotien la trampa del 33% i tot això que encara perdura, que és una vergonya absoluta, m'entens? I que diuen, i vas aquí i diuen, quan poses tu com a productor, que tens que posar el 10 o el 15% de recursos com a productor, i quan un productor, el bo productor, no posa ni un duro de la seva butxaca, saps? I tot això és un enrenou que no surt enlloc. I al final el que es fot és el productor d'aquí, que té que avalar d'això i després es pensa que tenint la pel·lícula, que ell és l'amo de pel·lícula, podrà treure moltes peles, i això no és cert. L'important és fer la pel·lícula. Tens raó. No ens desviem, vull dir, està bé la d'allò. Doncs que fot 25 anys que estem parlant amb la mateixa història i no evolucionem. Bueno, Jordi, intentem avançar en la formació d'avui. Estem parlant de subvencions en tots el lloc i no, està molt bé la aportació. Jo t'ho agraeixo, Jordi, i crec que tots estem d'acord amb tu. Tots els que portem molt temps fent això, tots pensem exactament el mateix. Però a data d'ara, encara ara això, a moltes coproductores o en molts casos de coproducció, surt això. Surt un dilmemo, surt una anexa, surt una esmena... Jo t'ho dic a tu, perquè tu, com a experiència, jo també tinc molta experiència amb això, m'han fotut enredades, ens han fotut enredades de dalt a baix i al final em vas aprenent i com que te'n vas a produir al final o als Estats Units o a Anglaterra on hi ha realment com funciona la producció, te'n dones compte que tot això d'aquí no funciona, és una trampa. En canvi, ja els hi funciona. Només volia dir això, perdoneu. Doncs prenem nota per fer... Perquè això sí que seria debat per fer una trobada entre productors i entre gent sèria, m'entens, que volen produir bé, el Departament de Cultura, TV3, etc., tota aquesta triu, per dir-los que tot això no funciona, que per una vegada a l'hora facin un model que funcioni. Que funcioni, no que això no funciona, que tot el dia estàs fotent trampes i no saps com fotre trampes. Perfecte. No, tranquil, avancem, Marta. Està bé,
Sí, una mica el que dèiem també, no? L'objecte del contracte bàsicament és definint de què parlem. Moltes vegades hi ha contractes que ni tan sols sabem del que parlem. És una sèrie, és una obra, descripció de l'obra, el gènere, la duració. Si està basada en una obra anterior, això és molt important, sobretot si hi ha drets d'autor, i les característiques autorials i tècniques, és a dir, qui la fa, qui la signa, si té un copyright, si té una autoria, etc. Un altre punt important en el contracte és els drets de propietat intel·lectual. Això és un rotllazo, tots segurament heu sentit a parlar, sabeu el que és, ho heu parlat, ho heu preguntat. Compra de drets d'autor, compra d'idea original d'un guió. Tinc una idea molt bona per fer una pel·li, l'he vengut, com faig el contracte. He trobat un tio que ha fet un guió estupendo, li vull comprar la idea per fer la pel·li, estupendo. Tot això sabeu per on passa, i passa per el que se li diu cadena de drets i cessió de drets. Suposo que tots més o menys esteu familiaritzats. Aquí el Jordi diria el mateix. Tot és un cuento xino. Sí, és un cuento xino, però si tu vas a TV3 a fer una coproducció d'una obra que tu tens els drets d'autor i no li acredites el dret d'autor, no tindràs la subvenció de TV3 i això ho sabeu tots. Llavors, importantíssim, tenir clara la cadena de drets i la cessió de drets. Què vol dir això? Sembla molt complicat. Simplement és, si hi ha una obra que té una autoria de la música, del guió, de no sé què, que està reconegut per una autoria, per una persona, hi ha un contracte en aquest sentit, aquest contracte s'ha d'aportar en el contracte de coproducció. És a dir, jo com a coproductora he signat un contracte amb l'autor que ha escrit el guionista d'una pel·li. Jo aporto a la coproducció els drets, la cessió de drets d'aquest autor a la coproducció. Aquesta cessió de drets és una cessió de drets d'aquestes que se li diu general para todo el mundo, para reproducir en todos los sistemes, para no sé, quan més ampli millor. Què vol dir? Que jo, amb aquell contracte d'aquell senyor, puc fer-ho com em doni la gana. Llavors, així faig que els meus coproductors col·legues no tinguin cap problema legal si jo aporto aquesta documentació. Titularitat compartida també passa a vegades. És que jo he fet un guió a mitges amb un altre tio i ara volem fer la pel·li. Bé, doncs s'ha de quedar clar qui és el titular, si realment està compartida aquesta titularitat o no, en quin percentatge, etc. Això és un requisit més aviat legal que no pas comercial, no us afecta a l'hora de treballar a vosaltres o de fer una pel·li, però sí que afecta la cadena de drets i la cessió, perquè això, qualsevol productora, cadena de televisió que us demani una compra de drets, us demanarà això. I si no ho teniu, tindreu un problema, tindreu que falsificar-ho, com fa molta gent, també, Jordi, ja ho sabem, però millor no fer-ho. Llavors, fem les coses ben fetes des del principi i ja està. Després, la part més important de tots, que és el que suposo que tothom deu estar pensant, sí, Marta, això està molt bé, però això és un rotllo, al final el que volem saber és quan val la pel·li, quan em pagaran, qui em pagarà i què tinc que posar en el contracte, no? Tots feu els contractes com voleu, hi ha 1000 models, hi ha 1000 tal, però una mica l'estructura general del que és el finançament, que això vosaltres ho sabeu millor que jo, tots els que feu finançament de petites produccions. Marta, un minut. La Maria... Sí, la María te ha achacado la mano y posiblemente alguna... I tant. Sí, me estaba poniendo loco con tantas manos que ya no sabía cuál era la que tenía que levantar. Tranquila. Perdona. No. Una pregunta, es que nosotros estamos realizando un proyecto que sí que tiene muchísimos derechos de imagen, derechos de autor y tal. Y algunos de ellos nos están poniendo pegas, no pegas, sino que en vez de incluir en el contrato cesión de derechos a terceros para productores, distribuidores o lo que sea, nos ofrecen o nos indican darnos a nosotros los derechos y eso ya se vincula en el contrato de coproducción o de distribución o lo que sea. ¿Se puede hacer así también? Cuando dices dar, perdona, María, ¿te refieres a que te los vende o te los cede? ¿Tú pagas o te los cede? Las tres cosas. Sí, no. Sí. Entonces, claro, es diferente, porque un escenario es, oye, yo te cedo esos derechos a ti para que tú puedas hacer la peli, por ejemplo. La cesión puede ser oneroso, puede ser gratuita, o te puede dejar porque coproducen contigo y tú necesitas esos derechos para moverlo, o bien haciéndote pagar un dinero. Pero ¿qué pasa? Ojo, hay ciertos derechos que no se pueden vender. Es decir, los famosos, exacto, los famosos derechos patrimoniales, derechos de autor, pero hay mucha gente que esto no lo sabe, que dice, no, yo dejo los meus derechos como autor, pero lo dejo todo. No, todo no, porque hay derechos que son irrenunciables.
De fet, no es legal. Esto depende mucho de los países. ¿Con quién? Nosotros en principio estamos ¿Qué lidiando país? con imágenes de archivo aquí en España y en Alemania. Vale. Los alemanes que se espabilen ellos y que hagan lo Los que les dé la gana. alemanes, exacto, los alemanes, Eso, los que hagan lo que les dé la alemanes. gana. Pero me preocupa Sí. más porque, por ejemplo, si estamos lidiando con un lugar oficial, digamos la Filmoteca o el MACA Sí. o cualquiera de ellos no nos ceden los derechos de reproducción a nosotros con opción a terceros, sino que directamente nos lo ceden a nosotros solos. Y que seamos nosotros cuando hagamos una coproducción, incluirlo, porque si la tenemos nosotros, automáticamente se los podemos ceder a ellos, porque los derechos ya los tenemos nosotros. Claro, si tú tienes ¿Está los bien? derechos con ¿Habría facultad a acceder, no, si tú tienes los derechos, si tú adquieres unos derechos y son tuyos al 100%, tú con eso puedes cederlos a quien te dé la gana. Vale. Lo que pasa es que en principio es un poco, así de primeras, podríamos hablar si quieres luego hablamos, pero así de primeras te diría que es un poco extraño esta manera de funcionar, no se hace habitualmente así. Es un poco raro. Es que es muy raro, lo sé. Es pero... poco habitual y a mí no me gusta mucho, a mí personalmente, pero ¿algún motivo? ¿Qué motivos han dado? Pues, ¿quieres luego comentar? Ninguno, que oficialmente se hace así y punto. No, no es cierto, no, porque Ya. vas, no. Pues me Yo he creo que es encontrado con mucho sitios mejor. oficiales que me decían ¿sí? esto, ¿eh? Siempre es mejor que te hagan una cesión, respondiendo a tu pregunta, siempre es mejor que te hagan una cesión súper amplia y tú con eso vas súper tranquilo. Si tú compras esos derechos, también puede ser que les interese porque al final lo que quieren es pasta, ¿no? Dice, mira, que me paguen y con eso ellos tienen la seguridad de que lo pueden utilizar como quieran, pero sí que es súper importante entonces, primero, que tengáis claro que el documento ponga que pagáis y luego que vosotros tenéis todo el derecho al 100% de cederlo a quien os dé la gana, sin ningún tipo de límite. Eso sí, eso es muy importante, ni límite obviamente ni geográfico, o sea, ni territorial, ni de soporte, de ningún tipo. Y más si pagáis. Claro. O sea, y más si pagáis. Sí, sí. Y también, ojo con el tiempo, que no se lo limiten en tiempo, que a veces he visto gente que dice, me pagas durante 2 años, no, y el tercer año, ¿qué hago? No, normalmente lo solemos hacer como mínimo de 30 años. Eso te iba a decir, Nos hacer gusta mínimo, que sea a perpetuidad. y en España, con la legislación española incluso puedes tirar a 50, que es lo que se hace más habitualmente. Si no te lo dan en perpetuidad, intenta tirar a 50. Vale. Bueno, que estaremos todos muertos de aquí 50 años, pero bueno, vale la pena. Pero la peli no. Por eso, como la peli seguirá. Claro. Exacto. De acuerdo. Pues muchísimas gracias, Marta. No hay de què, per això estamos. Gràcies a ti, Mariate. Continua. Llavors, el que deia, una mica el pressupost, aquesta part de finançament ja és més de vostres calculadores i vostra gent, però al final el que és bàsic, i és molt general i això sabeu tots, i normalment hi ha aquests 5 annexes, que és el pla de producció, el work split, que és què farà què i qui portarà què, o sigui, cada soci què farà. Jo sé que els productors són molt creatius, jo sé que us encanta fer pel·lícules, jo sé que tal, però és superimportant que quedi clar i que s'entengui el que posa en un Excel. A vegades amb els contractes ens trobem que molta gent signem coses que ni tan sols els que signeu sabeu el que esteu signant. Amb perdó, no és una bronca, però sí que és una mica de dir, hòstia, tingueu molt clar, és que a vegades, Marc, he firmat esto, però no sé molt bé què volen dir, que aquí s'ocupen d'això, perquè jo realment faig el doblatge, però ells posen el material. Que quedi molt clar, no costa res, sé que és un pal fer Excels, però si signeu un Excel d'un work split, que quedi molt clar què fa què. I la idea precisament és això, que el pressupost quedi detallat per cada una de les partides i per cada una de les aportacions dels socis. Òbviament, el pla de finançament, és a dir, què aporta què, qui aporta qui. Si hi ha una coproducció que tingui alguna subvenció, alguna coproductora, com s'imputa aquesta subvenció? Jo tinc una coproducció i jo soc acredito la nacionalitat catalana, espanyola, que per això tinc una subvenció d'Espanya, i luego tiene un irlandès que fa el mateix amb Irlanda. L'aportació que tinc jo és només per mi, o sigui, me la quedo jo i serveix per als meus costos que he tingut, o la poso conjuntament dintre del bloc del pressupost total de la pel·li i a partir d'aquí xupem tots d'ella. Això és important també decidir-ho, això òbviament depèn del que acordeu entre vosaltres. Tot el que es pugui acordar entre les parts es pot posar en un document. No hi ha res que no sigui vàlid. Bueno, puede ser tonto de decir, lo consigo yo y lo reparto entre todos. Això ja seria ser tonto. Després tenim la part més típica, que també coneixeu, que és l'assignació de responsabilitats de les parts. És molt important, coses que són més també avorrides, una mica les obligacions, per exemple, no econòmiques dels socis coproductors. Sabeu que els socis podeu ser coproductors financers, podeu fer només, com deia la Maria Rosa, doncs fem la posto, o fem la producció, o portem només això, o posem només pasta.
Molt bé, doncs, quines obligacions tenim? Tenim l'obligació de report, qui és el productor executiu, cobrarà per ser el productor executiu, qui serà? Són 4 coproductores. Jo vull ser el coproductor executiu, molt bé, però què passa si no ens posem d'acord i s'ha de decidir el càsting? No ho sé, no posa res en el contracte. Hòstia, i què fem? No ho sé. No, és que jo penso que seria molt bo aquest. No, és que jo penso que això. Bueno, i perquè en un paper no ha posat clar qui decideix què, se'ns complica molt les negociacions. Jo sé això perquè vosaltres m'ho expliqueu, però tinc entès que moltes vegades us passa això, que quan sou diversos coproductors teniu que decidir certes decisions tècniques o artístiques o de càsting o de en quina empresa de posto treballem o si doblem en un idioma o en un altre o en quin laboratori treballem i a vegades qui decideix, Doncs això és important amb aquesta clàusula posar com s'adopten els acords entre els coproductors i en el cas de discrepàncies qui acaba decidint. Són 4 coproductors executius, molt bé, però si aquests 4 no ens posem d'acord per decidir alguna cosa, com es decideix? Això és important posar-ho, que hi hagi un, perquè normalment és el coproductor majoritari, normalment funciona així, si és una coproducció que el coproductor majoritari té més del 60 al 70%, o és el que posa la pasta majoritària, normalment són els que volen tenir aquest dret de decidir. En el cas que hi hagi discrepàncies, de dir, nosaltres serem els que acabarem decidint. Però també és una opció acordar-ho voluntàriament. També hi ha empreses o coproductors que treballeu i dieu, mira, com que aquest tio controla mogollon perquè són productors de fa molts anys i confien molt en el seu criteri, tot el que sigui decisions tècniques o artístiques, que ho decideixin ells, aquesta coproductora, encara que no tingui la majoria de la coproducció. Això també són coses que entre vosaltres podeu decidir, podeu acordar, però és molt recomanable a nivell legal que hi hagi una clàusula que digui qui decideix què i què passa si no ens posem d'acord, perquè clar, al final sempre passa el mateix, teniu que parlar molt amb els coproductors, entre vosaltres teniu que tenir moltes reunions, moltes trucades, molts Skypes, és molt pesat, però us heu de posar d'acord. I si no us poseu d'acord, què passa? Doncs posem-ho en aquesta clàusula i expliquem. Posem amb noms i cognoms, vull dir, en el cas de discrepàncies entre aquesta productora, aquesta i aquesta, serà la Marta Duran, representant d'aquesta productora, la que tindrà la decisió final. No es faci apuro, no es faci cosa, posem noms, posem cognoms. I si no és aquella persona, posem la persona que el substitueixi, no passa res. Però que quedi clar, perquè llavors quan hi ha un problema és molt més fàcil dir, escolta, a la clàusula 5.4 diuen que això ho podies decidir tu, Doncs vinga, decideixeu tu i aquí no podem dir res. O no, s'ha d'aprovar per unanimitat o s'ha de fer per majoria simple. El que sigui que acordeu, proposem-ho. És important. Després, l'altre punt important, òbviament, quan es fa un contracte de coproducció on cada part aporta o béns o serveis o una idea o un projecte o una producció, és l'explotació comercial, que és el que deia el Jordi. Al final és el que volem. I com ho fem això? Doncs és la pasta que hem invertit, com la recuperem? Un clàssic, no? He fet una coproducció superbé, però ara resulta que volem fer una repartició dels territoris, no ens posem d'acord. Ja, però és que en el seu moment va fer un contracte de coproducció que no posava l'explotació, deia, se acordará entre las partes cuando se acabe la producción de la serie. Cuando acabemos lo hablaremos. No. No. Jordi està d'acord, Jordi? No, fem-ho abans, no, ho dic en sèrio. No costa res, és un pal, però és que és superimportant. Una vegada ho tingueu signat és superimportant. Com ens repartim els territoris? És que no ho sé, perquè jo no sé si trobaré algú que m'ajudarà a vendre a Latinoamèrica. Molt bé, posem-ho. Aquests territoris queden a parlar-ho d'aquí un mes, 2 mesos, 3 mesos, una esmena, Norbert, el que deies. Aquí sí que podem posar esmenes. Però fem una primera foto perquè, si no, és molt complicat després i tenim molts problemes. I després hi ha molts problemes jurídics i legals, molts problemes pel tema del repartiment de territoris. Què passa? Lo normal, i això vosaltres ho sabreu millor que jo, és quan negocieu amb coproductors internacionals, cada país que té el seu territori, el que li diem el home territory, se'l queda. Per què? Perquè sap molt bé com distribuir o sap quina és la millor explotació d'aquella pel·li, saben qui és el target, saben quina és la plataforma millor, saben com fer la propaganda, el màrqueting, saben a qui poden vendre aquella pel·li, llavors diu aquest territori el porto jo perquè és el meu territori i normalment en el 99% dels casos el 100% d'aquells ingressos van només per la productora nacional, que en aquest cas es queda el home territory. A vegades els seus territoris estan molt clars. Què passa? Que els altres queden en terreno de nadie. Llavors aquest terreno de nadie també s'ha de separar, s'ha de dir
Latinoamèrica, ni tu ni jo, però hi haurà una tercera empresa que distribuirà a Latinoamèrica. Si hi ha una tercera empresa, aquesta tercera empresa serà també el que faci les ventes o tindrà un agent de vendes. D'acord? Si hi ha un agent de vendes, qui escull aquell agent de vendes? O sigui, tot és una mica lligat. És a dir, a partir de quin territori tinc jo, quin territori té l'altre i quins territoris queden enmig, aquests territoris que queden enmig podem fer o bé un agent de vendes, que tots coneixeu, que es fa un contracte d'agent de vendes i tothom signa, un coproductor que sigui assignat al distribuïdor, perfecte, dels 4 o dels 3 jo m'ocuparé de distribuir la pel·li. Per què? Perquè tinc molta experiència en distribució, conec a molta gent, em moc molt pels festivals, bla, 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 perfecte. Cobraré per fer això? Sí, no? Per què? Doncs posem-ho en el contracte. Aquesta part coproductora serà també distribuïdor únic i amb exclusiva o no. Serà l'únic, però també pot fer-ho juntament amb un altre coproductor, aquest, o no, o amb els 3, o ho farem els 3. Aquí una altra vegada el mateix. Podeu acordar 1000 maneres, hi ha 1000 fórmules, no hi ha una. Comercialment podeu acordar 1000 coses. I tot dependrà d'amb qui treballeu i quina experiència tingueu en el sector com per distribuir o no distribuir, perquè al final els coproductors el que voleu és que la pel·li vegi la llum i tingui quanta més explotació i la millor explotació i distribució possible, no? Però s'ha de posar en el contracte. S'ha de posar si hi ha un agent, si és un coproductor o el distribuïdor, si hi haurà un collection account, el que parlàvem abans amb la Maria Rosa també, si no, tot això s'ha de posar. Òbviament el collection account no va junt amb aquest contracte de coproducció, però és un document que s'ha de fer. Si aquí posem que hi haurà un collection account o que hi haurà un coproductor que serà el distribuïdor, automàticament, quan la pel·li està feta, s'ha de fer aquest contracte de coproducció o s'ha de fer un acord on el distribuïdor principal, el coproductor digui jo seré el distribuïdor, em quedaré un 15% i a partir d'aquí, del net, ho repartirem com posa el contracte de coproducció. O sigui, ha de quedar molt clar quins territoris se reparteixen, de quina manera reparteixen els territoris i els beneficis econòmics en aquells territoris com es reparteixen. Si hay una venta en Latinoamérica por un agente de ventas, ese dinero va a la collection account, y luego cada uno quina part cobrem, la que posa en el contracte, molt bé. Però si hi ha hagut un coproductor distribuïdor es queda un 15%, traiem aquest 15% i del que quedi net ens ho repartim. Quines possibilitats tenim de controlar? Després hi ha el tema de les auditories, el que parlàvem també abans. Reportar, auditories, s'està a sobre. A vegades sabem amb qui treballem, a vegades no. Hòstia, tinguem-ho clar, no hi ha mai prou clàusules de revisió d'auditories. Sé que també són un pal. L'auditoria no suena a quatre cases, garrigues, gent pesada, amb traje i corbata que cobren molta pasta només per venir al despatx. I és així, però és superimportant. Tinguem un control de les coproduccions que fem. Tinguem un control dels nostres coproductors, que podem confiar molt en ells o no, però sempre va bé que tinguem una eina legal que ens deixi controlar que l'explotació, en aquest cas que s'està fent, o els beneficis que suposa que tenim d'aquella pel·li realment siguin aquests. Que no ens prenguin el pèl, que a tots us hem tomat el pèl, no sabem el que és, però intentem evitar-ho. Què passa? Les subvencions, el mateix. Deixem-ho clar. Són diversos coproductors, jo tinc les coproduccions internacionals, com sabeu, un dels avantatges que té, no només a nivell fiscal, pels convenis bilaterals entre els països, sinó també a nivell comercial, és que si jo em quedo en aquell territori, jo sé com explotar-lo molt millor, tinc la nacionalitat, amb la qual tinc subvencions per aquell estat. La subvenció espanyola, perfecte. I l'inglès té la subvenció inglesa, molt bé. Hem de definir aquella subvenció si forma part dels ingressos compartits o són només meus. Si jo soc la coproductora que porto la part espanyola i tinc la subvenció de l'ICA o del que sigui, aquests diners van per mi i me lo quito yo de mis coses o ho posem a la bossa conjunta dels socis i formen part d'aquests ingressos compartits per tots, dintre les despeses també compartides. Això s'ha d'acordar i s'ha de posar aquí. I el que us comentava també que té relació amb tot el que és explotació també és aquest reporting entre socis, superimportant. Com ens enterem, com ens comuniquem, quina obligatorietat hi ha d'informar-nos de què fem, què deixem de fer, d'on has vendido, d'on he vendido, per quant has vendido. Ara tot és molt més fàcil, tot està digitalitzat, no tenim que enviar faxos ni res d'això, és tan fàcil com saber què fan els nostres companys, on venen, a qui han vengut, a quin preu i quan ens toca a nosaltres. No fa falta tenir un auditor darrere que li pagues una pasta per simplement assegurar-te que els coproductors han vengut el preu que han vengut i on t'han dit que han vengut. Tan simple com que t'envien una còpia del contracte i ja està.
Això és una mica el tema. Què més punts importants? La duració del contracte. Òbviament, un contracte de coproducció ha de tenir una duració. Aquí una mica a nivell de foto general, que això és de lògica, però bueno, us ho comento per si de cas algú que no té clar. S'ha de separar el que són dues etapes. La primera etapa és aquell moment que, des que ens juntem els coproductors, decidim fer una pel·li, una obra, una sèrie, i fins que la completem, això és la primera etapa, és l'etapa de la producció. A partir d'aquí hi ha un temps, hi ha un plaç, hi ha un deadline. Quan ja tenim això, comença la vida del que és l'obra audiovisual a nivell legal. És a dir, jurídicament, aquella obra audiovisual té una vida, ha nascut. I a partir d'aquí és la segona etapa, que és des que l'obra ja ha nascut i pot començar a generar ingressos, pot començar a ser explotada, pot començar a ser comercialitzada. Llavors, a partir d'aquí sí que tenim el que dèiem abans. Amb un contracte de coproducció podem tenir que té una durada que és independentment de la durada dels drets d'autor dels coproductors, tu com a coproductor pots tenir 30 anys, 40 anys, el que dèiem, o en perpetuïtat. Això és un clàssic que molta gent, si us treballeu amb americans o amb anglesos, ja sabeu el que us diran, si treballeu amb europeus, són molt fans d'això de coproducció para tota la vida fins que nos moramos. I després què passa? Que els drets poden caducar, però l'obra audiovisual segueix vigent. I llavors aquella obra audiovisual se sigue explotant i segueix generant ingressos al cap de 20, 30, 40 anys. Això és important també deixar-ho clar en el contracte. Un altre dels punts més importants també és la resolució anticipada. Això és un clàssic, tenim molts problemes sempre. Què passa? Que la producció no va bé. No hem trobat finançament. No hem trobat a TV3, que al final no ha entrat. No hem trobat un soci que ens deia que ens donaria el 30% del pressupost i ha entrat en fallida. O resulta que havia negociat con el Moreno i ara està a la presó i la pasta que em tenia que donar no me la pot donar perquè... Deixem-ho clar, no costa res. Això sí que us dic una cosa com a advocada, que és que moltes vegades els advocats cortamos y pegamos, això ho heu vist en molts contractes. Cláusula de resolució anticipada. A, no se consigue la ayuda. B, por insolvencia. C, no sé què. Si us fixeu, molts contractes són així. Podeu posar el que vosaltres vulgueu. La gent no ho sap, això. La gent em diu, no, Marta, és que això no ho posa en el contracte. Demana-m'ho, posem-ho. A tu t'interessa resoldre si el president, el tio amb el que tu has estat parlant, que és el productor executiu de la coproductora, que per això tu has negociat amb ells, perquè aquest tio te n'enfies mogollon i només has fet aquesta coproducció perquè vols fer-lo amb ell i resulta que si aquest tio no hi és, tu no vols fer la pel·li. Pots posar-ho. La gent no ho sap, això. En sèrio, puc posar-ho? Claro. És com una carta dels Reis Mags. Tot el que tu poses en un contracte, que l'altra part accepti i estigui degudament signat, òbviament si no és legal, no. Si és legal, pots posar-ho. Això no ho sabíeu, ara no. Per això jo com a advocada no s'hauria de dir això, perquè és molt més fàcil cortar i pegar les 4 clàusules. Perquè una de les parts abandona la producció, perquè hi ha fallida o perquè incumple. Ai, no m'has entregat, no has aconseguit la financiació dels 200.000 euros que tenies que donar. Doncs ja està, fem una carta de rescissió, quedes fora del contracte de coproducció, ja està. Ja, bueno, doncs que llavors tens un problema, que cancel·les amb aquest tio, rescindeixes, però aquests 200.000 que hi comptaves, què fas? L'has de treure d'una altra banda, no? Bueno, doncs abans de rescindir també hi ha opcions. Podem buscar terceres parts que es posin al lloc d'aquella part que se'n va. Podem fer una cessió d'un coproductor a un altre, és a dir, escolta, jo com a coproductor resulta que ara tinc un problema amb Hisenda, no tinc pasta, no puc seguir, resulta que ara me voy a dedicar a otra cosa perquè estic farta del sector audiovisual, però m'interessa molt el projecte, te cedo mi parte de la meva part de coproducció que tinc. Això últimament ho he vist molt, també suposo que vosaltres us heu trobat. Ojo aquí, si un coproductor vol sortir i es vol cedir la seva part de coproducció, està molt bé, però sempre ha d'haver-hi un toma y daca, és a dir, ¿por qué me das tu parte de coproducción y a cambio de què? També, òbviament, tot això en un paper. Perquè últimament he vist casos de gent que a l'última hora s'ha volgut sortir d'una coproducció, per lo que sea, luego la coproducció ha anat superbé, s'ha començat a vendre i tal, quieren volver, i com que no està degudament signada aquella sortida, es suposa que encara estan dintre. M'explico? Llavors, molt important, si voleu sortir, sortiu, posem-ho en un paper. Si voleu cedir la vostra part a una altra coproductora, podeu fer-ho.
Que voleu adquirir la part d'una altra coproductora que se'n va, podeu fer-ho. Però tot en un paper. No cuesta tanto, no és ni tan complicat, ni tan difícil de fer, ni tan... De veritat, és tot molt més fàcil. Bé, si no, en una empresa d'aquestes d'advocats enormes, caríssims, no, perquè us pagaran 400 euros l'hora per posar un paper. Però, al final, tot allò que vosaltres vulgueu posar, que us preocupi, de veritat, poseu perquè es pot trobar la manera. I segurament l'altra part també està més tranquil, signant una resolució que potser dius, hòstia, doncs jo si no entra a TV3, tio, crec que això no podrem fer-ho, perquè no tindrem la pasta, o que no, no. Doncs posem-ho. Si TV3 no entra en el proyecto los próximos 13 meses, las dos partes acuerdan de buena fe y de mutuo acuerdo rescindir el contrato. No fa falta ni fer un supercontracte de rescisión de 80 pàgines en verdana, letra 10. No fa falta. Si ho posem aquí, en aquesta part d'aquí, podem simplement fer una carta dient acogiéndose las dos partes a esta resolución anticipada, cláusula 14.4b, las partes deciden dejar la coproducción. Se devuelve, òbviament s'ha d'acordar que es fan els diners que s'han pagat, el que han aportat cada part, això òbviament, però això en qualsevol cas. Però que en aquest sentit el que us vull dir és que moltes vegades ens trobem que estem com molt limitats amb les clàusules de resolució. Solo puedo cancelar si estoy en fallida, si no he cumplido mi parte, si el otro no he cumplido. És veritat que es pot fer això. Però hi ha molts altres escenaris que potser a nivell comercial us interessa deixar clar que podeu tenir aquesta opció de dir, hòstia, no m'interessa, vull sortir d'aquí. És important, i per això us dic, no tingueu por en aquest sentit, a parlar amb el vostre advocat, a parlar, ei, posem això, ei, no estic còmode amb això, vull tenir aquesta sortida, no? Feu-ho perquè al final és important que estigueu tranquils vosaltres i sobretot els vostres socis també, que us poden proposar, que també la gent em diu, hòstia, és que m'han propost aquesta clàusula de resolució, jo no l'accepto. Bé, llavors parlem-ne, no? Però que cada vegada més, si potser us heu trobat ja, hi ha molta gent que comença a demanar portes de sortida, exit doors d'aquestes, per poder sortir-se d'un contracte amb escenaris molt concrets, per exemple això, no? Si una de les parts considerava o esperava que entrés un coproductor financer aportant el 20%, m'ho invento, o si tingués el finançament de l'ICA i al final no això és motiu suficient com per sortir-se. Llavors el que hem de fer és trobar la manera de poder sortir-nos de la manera més fàcil, més ràpida, menys complicada i sense pagar gaire pasta a ningú. Llavors, com més clar estigui el contracte, millor. Són coses que després ens estalviem. Alguna pregunta, comentari, dubte, inquietud? Queixa? Està tot claríssim. El tema de... Digue'm. No, dic, has acabat amb la presentació? Encara no. No, però ja estic acabant. Estàs acabant. Al final, la llei aplicable. L'últim, és el que es deia també. M'estic enrotllant molt, no? Perdoneu. No, ho deia... Continua. Sí, estic acabant. Òbviament, sempre, llei aplicable, última clàusula, també és un rotllo molt important. Hi ha el resum que s'ha posat aquí, això ja ho sabeu. Es pot fer el domicili de la part demandada, això ja és més tema legal, però és important també, el que us deia abans, feu el que estigueu còmodes. No, Marta, és que m'obliguen, és un contracte estàndard, no puc canviar res. Bueno, no costa res provar de dir, escolta, perdona, podem provar de posar el foro de la part demandante? O de la part... Podem posar el foro espanyol? És que potser no ho has provat i potser el canadiense de turno, que et sembla increïble, et dirà que sí, perquè al final, hòstia, proveu-ho, perquè jo ho he provat moltes vegades i funciona. I el lema és, provem-ho, que no ja el tenim, no? Però és una mica el mateix. Provem-ho, perquè al final, si tens un petit problema del que sigui amb un contracte de coproducció internacional, que hi ha moltes parts, hi ha molts foros, hi ha molts advocats de molts països, jurisprudència molt diferent, i t'has de posar d'acord per trobar una llei aplicable, hòstia, com més fàcil, millor. Entonces, si tenim la garantia que, per exemple, pot ser en Espanya, que además lo tenemos en español, que es nuestro idioma, i ho entenem perfectament bé, pues millor per tots, ¿no? Porque, claro, si te toca que con un coproductor indio lo vas a hacer en la Índia i tens que anar... Ja no t'explico, si ja només per això ja és un mal de cap. Ja és un mal de cap en si tenir que aplicar una llei, perquè això vol dir que hi ha algun problema en el contracte o en la interpretació del contracte o en la relació entre les parts, fem-ho fàcil. Hòstia, podem provar a Espanya? Proveu sempre. Sempre us poden dir que no. Y siempre puedo ficar la culpa als advocats, que són molt pesats. Es que mi abogado me recomienda que utilicemos mi foro español. Llavors et diran, no way, tenemos que poner el americano. Bueno, podem trobar també opcions intermitges.
Després hi ha el cas B, que és el típic. És que tinc un coproductor majoritari que posa el 80% de la pasta, que és d'Austràlia, i vol fer-ho ell, i vol posar la seva llei. Bueno, correcte. Llavors, en aquests casos, jo us aconsello, si podeu trobar el punt C, que és l'arbitratge. O sigui, abans de tenir un jutjat o un tribunal d'Austràlia, per exemple, trobem un intermig. I que sigui a l'IFTA, que sigui un d'aquests. Europeu, a nivell... Fins i tot els americans també, que van bastant ràpid. Recomano sempre l'opció C abans que la B. I, òbviament, la A abans que la B i que la C. Això és molt legal, però, bueno, trobo que també és important els que feu contractes que sapigueu una mica que podeu tirar cap a casa, sempre és millor tirar cap a casa que no pas donar-li a l'altre més facilitat. I per últim hi ha una sèrie de clàusules també que són molt generals, que potser us heu trobat amb algun problema alguna vegada, que són també a nivell nacional les coproduccions, és a dir, declaracions i garanties de cada una de les parts, l'assegurança que us deia, a vegades us trobareu que hi ha l'assegurança obligatòria, a vegades es posa que no s'aplica, depèn de la coproducció, depèn del pressupost, depèn de la gent que treballeu. Casos de força major, ara amb el tema del Covid, òbviament, tots els contractes s'ho incloeixen i ara ja específicament ja posen tema Covid. Da igual si és el Covid, si és la guerra mundial, força major ha sigut sempre el mateix, o sigui que no és molt important, això tampoc no patiu. Hi ha gent que em diu, Marta, és que no posa res del Covid ara concretament aquí. No passa res, no importa. Força major és força major, sigui Covid o sigui per un tsunami. Tema de protecció de dades i de confidencialitat, això sí que és molt estàndard, ho podeu trobar en qualsevol contracte i és molt el mateix sempre. No perdeu molt el temps amb això. Els advocats són molt pesats, som molt pesats amb això, però és un tema de lògica. Vull dir, es tracta de protecció de dades personals i confidencialitat, és la lògica que us diga l'ABC. Els contractes normalment són molt senzills aquí i és cortar i pegar. Aquí sí que fins i tot al Google podeu treure-ho i aquí sí que us diria que no la cagaríeu si ocupéssiu del Google perquè és tot molt el mateix, bastant genèric. Crèdits i publicitat és el mateix. La clàusula de les NDAs, podeu fer un contracte separat, podeu no fer un contracte separat. Si hi ha traducció jurada o no del document, a vegades que ho produïm amb japonesos, quasi sempre és en anglès, no hi ha problema, en anglès tots ho controlem molt, però a vegades les clàusules legals s'apliquen o s'interpreten diferentment segons l'idioma. Llavors, ojo també, perquè sabem molt inglès, però a vegades m'he trobat amb gent, amb CEOs, que han signat una cosa pensant que volia dir una altra. I un set-off o un set-out és diferent amb una clàusula de finançament, per exemple. Sembla una tonteria, però no és. Llavors, aquí també us recomano que sigueu molt curosos amb el tema de l'idioma. Si no queda clar, tingueu molt clar. Òbviament, moltes vegades el que es fa és fer una traducció jurada entre les parts. Sé que ho feu poc, perquè això és una pasta, però si les coproductores són de molts països i és una coproducció complicada, jo també sempre ho recomano, això. Sé que és una pasta, però bueno, se pone dentro de l'aportació comuna i tots surten guanyant i cada un té la traducció jurada en el seu idioma amb la tranquil·litat que pot anar allà quan tingui algun dubte, perquè això a vegades se'ns ha passat a tots i és un follon luego. La versió d'escriptura pública no ho recomano. Molta gent diu que sí, però és simplement per a ganar pasta si tens un pariente notario perquè guanyi pasta ell. Llavors els notaris ja guanyen prou, no fa falta que facin rics a costa nostra. No és necessari l'escriptura pública, no. Us diran que sí, però és mentida, no fa falta, no ho feu. Bé, jo no us ho recomano. Això queda gravat, no? No hauria d'haver dit. Només pels socis. Vale, és políticament incorrecte això que he dit, però no farem una difusió d'això. No ho feu, perquè de veritat és que no val la pena. I el punt 7 que m'he de saltar, que també segurament, això potser us ho he trobat també bastants, perquè m'ho dieu moltes vegades, hòstia, volem posar una clàusula que farem la seqüela, farem la preqüela, farem una sèrie si la pel·li va bé, farem els dibuixos animats, farem no sé què. Sincerament, si no ho teniu molt clar, no poseu res. És pitjor. Home, Marta, però és que jo vull que quedi clar que jo, si tinc una idea per una pel·li, vull fer la seqüela... No. Si no ho tens clar, no poses res. Quan ho tinguis clar, us senteu i feu un paperet, si voleu. Perquè a vegades aquestes coses confonen més que res. Ho deixem molt general. En el cas de que hi hagi una preqüela, les partes seran les primeres en tener que hablar. Vale, molt bé. Llavors resulta que una preqüela, però no és el mateix format, perquè en comptes de ser un llarg serà un curtmetratge. I no és una preqüela, és una seqüela. Però jo no vull parlar amb aquest, jo voldria abans perquè m'ho ha dit la tele, amb qui li ha vengut que vol fer la preqüela amb mi. Cony, llavors estic obligada o no pel contracte? No ho sé, no entenc aquesta clàusula que vam posar. Ja ho tenim. No ho fem. Si podem evitar-ho, no ho fem. Si ho tenim superclar, posem-ho. Llavors posem-ho ben clar, no? Però si no, no ho posem.
mejor, no os compliqueu la vida. S'ha acabado mi rollo. S'ha avorrit, això de ser advocada. Bueno, moltes gràcies. No sé si us ha servit una mica, si ha sigut una mica dens, potser, perdoneu-me, perquè a vegades tot el que és legal és una mica pesat. L'Ed ha aixecat la mà que vol fer una pregunta. Si et sembla, Marta, treus de compartir el document i així com a mínim ens podem veure tots. El document ens el facilitaràs perquè els hi pugui passar als socis o penjar-lo a la intranet, oi? Absolutament. Perquè he vist que algú també feia fotos i, per tant, que sapigueu que tindreu el document al vostre abast perquè la Marta l'ha preparat per part. Sí, tant. Molt bé. Ed, digues. No sé si la pregunta toca o no, però parlaves del tema d'auditoria, del tema de la cadena de drets, inclús el Jordi quan parlava de recuperació, jo estava pensant en el blockchain. No sé si tu veus el tema de l'smart contract, si arribarà també al contracte de coproducció, si creus que si hi ha alguna eina ja per fer-ho, com ho veus tot això? Jo crec que és molt al principi. Crec, és la meva sensació, i per lo que parlo amb col·legues que es dediquen més a aquest àmbit, sembla ser que és molt al principi. Ja t'has trobat, tu o no? No, però sí que m'interessa molt i penso, hi ha alguna eina com per començar a fer això? Evidentment amb l'ajuda d'un advocat, però ja amb un sistema de blockchain, o sigui que garanteixi per se i que les coses es compleixin automàticament, diguem, que entenc que és això, o encara no hi ha res en el món del dret que puguem aplicar, que es pugui fer així, no hi ha res, cap eina, no? Si fos una advocada xunga d'esta supermarketingiana, si me vendiera molt bé, et diria sí, parlem-ne, truca'm, parlem-ne després. Però seria mentida. Saps per què? Perquè és que encara és massa aviat. I la gent que et diu que sí, és que encara la base legal, per tot això, que està molt bé la idea, jo penso que en un futur pot estar superbé, però és com tot, és molt al principi i si els fonaments no estan molt solidificats, encara pot ser pitjor, jo penso. Això és una opinió personal, És a dir, tenim que tenir el sistema molt clar per garantir que tot això automàticament es vagi fent sol, mantenint totes les garanties. I a nivell legal encara això no està preparat, jo crec. Llavors, que et digui que sí, jo crec que és mentida. Clar, tu que s'agarrigues et diran que sí, però jo et diria que no. Norbert. Justament també t'anava a fer aquesta pregunta, perquè al final el blockchain, el concepte de blockchain, que no només és el bitcoin, la criptomoneda, el concepte justament és aquest, és el de la protecció de les cadenes de drets, no? I jo heu estat seguint una miqueta i on crec que s'està començant a avançar és més a nivell de distribució. Exacte. Ja hi comença a haver distribuïdores que treballen amb la tecnologia blockchain, però jo n'estic convençut que això arribarà tard o d'hora, perquè és la forma més neta. És la forma més neta? Perquè al final són assentaments informàtics que no es poden hackejar, que no es poden manipular, no pots editar-los. No es poden manipular, exacte, i sempre d'una forma ja totalment digitalitzada i automatitzada, es van repartint tots els royalties per territoris, per temps, per versions, per no sé què. És un sistema perfecte que dona una tranquil·litat i una seguretat de gestió brutal. Ja no necessites ni molts intermediaris, ni collectors d'aquests agents, ni... Que al final, i tots aquests intermediaris al final són un pal. O sigui, al final, tenir que anar al collection account, enterar-te de si han cobrat, si no han cobrat, si tu has repartit, has d'anar al teu advocat, al teu fiscalista, és un pal. La idea és, jo penso que és superimportant i penso que es farà, però no sé per què tinc la sensació que encara ara no tenim gaire les garanties legals suficients perquè això funcioni, crec. El que sí que és boníssim, i estic totalment d'acord amb tu, és que sobretot a nivell legal el fet de no poder editar, manipular tota aquesta informació és boníssim. Perquè al final, i més nosaltres, els espanyols, ens passem el dia editant. Vamos a tachar aquí, editamos, ponemos otra fecha... Bueno, clar, Jordi, el que dèiem, no? I amb contractes de paper pots tenir un per aquí, un per allà, el que deies tu també, pots tenir un contracte nou ensenyo aquest, o aquesta parladito, i pongo la firma digital encima. Vull dir, al final no... Però jo penso que en un futur, i esperem que no trigui gaire, perquè jo penso que, sobretot per vosaltres, pels que treballeu a nivell pràctic, és molt millor tenir això. O sigui, et dona una tranquil·litat i unes garanties, a més, que ningú t'està prenent el pèl i tot funciona sol, que és la idea, no? Al final, si no és un pal tenir que anar darrere de tota aquesta gent. I després et volia fer una pregunta ja més
personal, de la teva experiència, has treballat... Els adolescents. No! No. Has treballat tant en temes de contractes de coproducció a nivell europeu com del món anglosaxó, de tot arreu? He fet de tot arreu. Jo vaig estar molt temps a Selecta, que feia molt japonès. A Selecta Visió feia molt cinema i distribució japonesa, Akira, els grans clàssics. A Emira també vaig fer molt europeu. Després, quan vaig estar a TV3, vaig fer molt americà. He fet una mica de tot. La veritat és que m'encanten els americans, que a ningú li agraden, m'encanten. Clar, és una altra filosofia, no? Llavors, justament, una mica que ho ha començat a apuntar el Jordi, i que n'estàveu parlant, veure quines són les principals dificultats de coproduir en mercats com els Estats Units o avantatges versus a nivell europeu, per exemple. Estaria bé... Això el Jordi ho sap, Jordi? Està mutejat. T'has de posar... Què he fet ara? Ui, ara no sé què he fet. Ara et sentim. Ara et sentim. Doncs jo, és igual, no sé què he fet. Doncs que a una pel·lícula que uns productors anglesos i americans havíem de rodar a Califòrnia, Utah i Nevada. I ens van pagar, diguéssim, vam fer un scouting amb el director, a mi, que jo feia de productor, amb el guionista i amb el line producer de Califòrnia. I la pel·lícula tenia un pressupost de 3,5 milions. A l'anglès posava 1,5 milions i a l'americà 2 milions. Tot signat, saps? Vam fer l'escouting i vam fer les localitzacions, càsting, etc. Vam estar 3 mesos a Los Angeles i a Utah i a Nevada. Tot fet, vam dir ja ho tenim fet, i el productor americà va dir que es retirava i que no posava les peles. Hosti, clar. Que una pel·lícula li havia sortit malament, precisament una pel·lícula que el 2017 va anar a Cannes a secció oficial, que ella la va produir tota i va perdre totes les peles, perquè encara que va anar a Cannes, no va recuperar gens i que no posava les peles. I ens vam quedar tots penjats. I encara estem buscant aquests 2 milions. Hosti. I bé, això passa molt. Vull dir, als Estats Units amb els inversors passa molt. Sobretot ara amb el Covid ha passat que molta gent ha perdut peles perquè té calés amb un escrow account i no els poden treure perquè encara no hi ha les facilitats per rodar. Exacte. Com que hi ha el Covid, no poden rodar i no poden invertir aquests diners. Exacte. I aquests no els pot tocar ningú, ja estan allà. Però aquest no és el cas que t'ha passat a tu, ells no han rodat perquè... No, aquest va ser una altra història. Que estem buscant finançament, aquests 2 milions, etc. Però vull dir que tot això els americans, jo sóc a favor del mètode americà d'inversor i anglès, no el mètode europeu. Crec que és el millor que hi ha pel productor, perquè li dona unes garanties que un inversor et paga la pel·lícula i l'únic que vol és recuperar les peles amb un benefici i ja està. I no vol saber res més. A més, és que no els interessa res. Els donen igual si la vens a Xina, Pay TV, és que li importa una merda. Vamos a fer l'estrena a Netflix, em dona igual. No li importa si és de pistoler, si és donat... Li importa només recuperar els calés, amb un cel station i com recupera les peles. Això pel productor és bestial. És bestial, perquè cobra un sou, té també part, decideix la pel·lícula, ho fa tot. I a més, perdona, i no es fiquen en res, a més ells, no es fiquen en res. No has de preguntar res, no has de demanar res. És una altra vegada també un tema que també és molt important per vosaltres, quan teniu que demanar aprovacions, no? Tinc que demanar l'aprovació al coproductor, tinc que demanar... Hòstia, tenir aquesta llibertat de moviments també és boníssim. I la feina que t'estalvies, perquè clar, no tens que demanar permís per res. Pots fer el que et doni la gana, a més mai es queixaran. L'únic que volen és cobrar. És superinteressant. Jo aconsello a tots els productors que som aquí al PAC que fem una reunió, que fem alguna cosa per tirar endavant aquest mètode o aquesta metodologia americana que és totalment diferent a la que hi ha aquí, sense deixar que la que hi ha aquí, sinó posar-la al dia i complementar amb l'americana, perquè és que per nosaltres és el millor que hi ha. És que no us ho podeu imaginar. Jo
m'he fet moltes pel·lícules aquí, n'he fet com unes 30, i a fora em porto 5 o 6, quasi me'n porto 40, i no hi ha res a comparació. O sigui, no hi ha res a veure. Per nosaltres, jo tinc una... O sigui, em trobo molt segur, em trobo que tinc unes garanties que no me les don res, seguretat de sou, de cobrar, de calés, de fer la pel·lícula, sense cap nerviosisme ni neguitó de si l'acabaré, si no l'acabaré. No té res a veure. El que passa, Jordi... Perdó, el que passa, Jordi, que també justament el tipus de produccions també són diferents. Llavors, tu parlaves, clar, de la importància que té el retorn, no? Clar, si és inversor privada, el primer que vol aquesta gent tenir un retorn, una rentabilitat. És lògic. Però també busquen un determinat tipus de projectes que moltes vegades s'allunyaran els projectes que podem tenir la majoria dels associats a PAC, no? I ara ja canviant, i també fent referència una mica al tipus d'associats que tenim, la qüestió que li volia comentar a la Marta, clar, nosaltres, com et deia abans, quan ens hem saludat abans de començar, la majoria de les empreses són microempreses, no? Són microempreses i, lògicament, no tenim un departament legal a dintre, no? Com tampoc tenim departament de desenvolupament, ho fem tot i heu de saber de tot, a més, no? I hem de saber de tot, i clar, i això, a banda que és impossible, doncs comporta que moltes vegades no es faci. I clar, depèn del repte que vas assumint, doncs a vegades és millor anar acompanyat. Llavors volia saber tu una miqueta com treballes, no? També una miqueta el que ens puguis dir, o potser és una cosa que després a la gent que es vulgui adreçar a tu a nivell particular li pots explicar amb més detall, però saber com ens aconsellaries de treballar o quin cost fins i tot podríem tenir previst per assumptes de consultoria legal i quin tipus d'allò, és a dir, suposo que es pot anar a consulta concreta o després també tenir pactat un assessorament continuat durant la producció. No sé, si ens podies explicar una miqueta això també, pensant en que d'aquí pugui sortir-te o ens pugui sortir una... Perfecte, anava a fer-ho jo, però m'ha semblat lleig, o sigui que t'ho agraeixo. Després em fas una rebaixa a mi, Sí, després de tu sí, la primera. Ai, que queda gravat això. No, tots igual, tots igual. Val. Jo també ja protestava, jo també, descompte. Tots igual, sí. No, bàsicament, a veure, jo és el que us dic, jo he treballat en empreses molt grans, però jo realment quan em sento còmode és treballant amb gent com vosaltres. No dic per fer-me la pilota, és que és el que m'agrada. O sigui, al final entenc, jo tinc 49 anys, porto 20 anys fent això, tinc 2 nens insuportables adolescents. Està bé. Plastes, sí. I tinc el cap mig boig. Però t'ajuden a fer el PowerPoint, Sí. Bueno, perquè vas tenir que pagar. Però em pagaràs alguna cosa? Però què dius, tio? No tens res més a fer. Si no tens res més a fer. Però vull dir que soc la típica, això, soc la típica divorciada, amb 2 nens adolescents que estoy medio loca. Llavors, la feina a mi m'encanta. I m'encanta treballar amb gent petita. Què passa? Jo soc super sincera. Jo sempre dic, si heu de signar alguna cosa, truqueu-me abans. Jo no soc rollera, no t'estaré 2 hores mirando el presupuesto, mirando la partida. La idea és, Marta, tinc que fer una sessió de drets, no? El que em deia la Mariate, per exemple. No te sientes obligada, Mariate? Bueno, si me llamas mejor, pero no. No, però el que deia la Mariate... No, però el que deia, no? Per exemple, tinc aquest tema de sessió de drets, no sé què fer, no? Doncs tu tens un document que no tens molt clar, em truques i em dius, Marta, pots mirar aquest document? Llavors jo miro el document i et dic, mira, això estaré, calcula que 1 hora i mitja. Preu de PAC, perquè més els socis del PAC us faig un preu especial. Jo què sé, puedo cobrarte 80 euros, no tinc ni idea, m'ho invento. 100, 50, és que a vegades depèn, perquè a vegades és una consulta que jo per telèfon te la puc resoldre. I per tu no és res, i jo sé fer-ho, clar, és mi treball, entonces tengo que ganar-me la vida, però no soc de les que et diré... O sigui, jo trobo que la manera de treballar és, quan tu tens que signar un document, has de fer un projecte, vols saber què val una sessió de drets, vols fer això, una revisió d'un contracte de distribució. Em podeu trucar amb tota llibertat, dir, Marta, tinc aquest tema, què podem fer això? Quan em costaria? I jo, sobre el mateix, et faig un pressupost i et dic, mira, trigaré tants dies, tindràs aquest document la setmana entrant, llavors anem parlant, jo te lo hago, tu me pagas i tan amigos. Una altra opció és, Marta, estic fent una pel·li, no? Com el David, que per cert no el tenim, el David, no? Sí que està. El tenim? Sí. O el Joan, o bueno, que sí. Hi ha opcions que és
vaig a fer una pel·li, ajuden des del principi fins al final de la pel·li. I llavors fem un preu tancat que contempla, jo què sé, 2 contractes de coproducció, 3 sessions de drets, contractes de gent, contractes de merchandising, si és que hi ha, d'editorials, jo què sé, el que sigui. Això és qüestió de sentar-nos i parlar. Llavors fem un pressupost conjunt i diem, mira, durant un any jo estaré al costat teu, seguint amb aquest projecte, treballant amb vosaltres per el que necessiteu. Què és una consulta de drets audiovisuals? Jo, de música, jo de fer un registre de copyright, doncs també us acompanyo durant tot el procés i això té un preu tancat, llavors depèn de la feina que hi hagi, doncs així. Depèn molt, però moltes vegades no us faci pal trucar-me perquè potser és una cosa que per vosaltres us semblarà hòstia, ara em cobrarà 800 euros per fer-me una merda de paper. No, és que primer que segurament no serà una merda. Si ho faig jo, no serà una merda. Però, a part que no serà tan car. No, ho dic per això, ara en sèrio. Hi ha coses que valen la pena i hi ha coses que no, però que davant del dubte no costa res i si no és amb mi, que no sigui amb mi, però porteu algú que us ho miri, de veritat, que a vegades el que no està signat, de veritat que pot fer molt mal. Ara jo puc dir una cosa a favor de la Marta. Jo conec a la Marta. Sí. Jo conec a la Marta perquè ve un dia a l'oficina i em diu, mira, jo faig això, d'això, no sé, ja fa com un any i mig i li dic, bueno, doncs algun dia farem una formació pels socis i hem anat col·laborant superbé, ens hem entès a la primera, perquè ella és superfranca, com veieu, i aquí està, vull dir, ella és una persona amb molta experiència i que té el braç trencat de fer aquestes coses i a mi el que em va captar va ser això, la franquesa que té de dir-te, perquè crec que en aquests moments, pel perfil de socis que hi ha a PAC, és precisament el que necessites, algú que vagi de cara a barraca i et digui això, doncs allò. Clar, i sobretot que no gasteu pasta, perquè al final els productors jo veig, és molt complicat tirar una producció endavant. Jo veig els problemes que teniu i dic, Dios mío, que horror. O sigui, és horrorós, si m'expliqueu una quantitat, no, que al final aquest que no em dona la pasta, aquest m'ha dit que no signa, aquest m'ha dit que diu, joder, jo no sé ni com dormen, o sigui, el diazepam de ir, jo ho passaria fatal. De fet, Marta, et dic una cosa, totes les produccions americanes i angleses, tots porten advocat, lawyer. Exacte. Tots, no es fa res, no es signa res. Jo crec que la primera frase que sents és talk to my lawyer. Talk to my lawyer. Exacte. Tot, o sigui, no es fa res sense l'advocat. És veritat. Perquè al final també és veritat que si us acompanyem en aquest camí hi ha coses que poden ser més fàcils. Sembla que no, però hi ha coses que podem facilitar. Clar. Perquè i es tracta al final una mica el que deia la Marta, no? Jo fa molts anys que em dedico, jo vic aquí, a la Garriga, soc de poble, vull dir que no soc una persona molt complicada, no m'has d'enviar burofax. I que al final els advocats també vull dir que, no sé com dir-ho, que jo crec que la meva feina també és fer alguna cosa que sembla molt complicat, fer-ho més fàcil. I que el que tingueu en un paper, entengueu el que signeu, entengueu el que esteu fent signar, us pugui ajudar a tirar una producció i a guanyar-vos la vida així dignament fent alguna cosa que us agrada. Però tampoc siguin tontos, vull dir, signant coses que us interessin a vosaltres, no? I sobretot que entengueu el que signeu, que jo penso que això és el més important, que moltes vegades els advocats ens equivoquem de clàusula 5.8, hòstia, nadie l'ha entendido, tia, si ningú l'ha entès. Tothom diu que sí, però ningú l'ha entès. Clar. Doncs que entengueu, no? Clar, aquí hablamos todos, el copyright, tot en anglès aquí, que queda muy moderno, però luego, errors and omissions, hòstia, Marta, és que jo no sabia que tenia que pagar jo el músic, pensava que ho pagava l'altre. Coño, doncs deixem-ho clar, no? Bueno, doncs per això estic jo, per que us pugui ajudar a deixar-ho clar en un paper, doncs aquí estic jo. Molt bé. Gràcies, jo crec que veig que ja coneixies a molta gent i els que no hagin treballat amb tu segur que ho faran. Jo segur que et trucaré. Ojalà, perfecte, descompte. I així ens veiem. Doncs res, moltes gràcies i llavors ja està. Gràcies a vosaltres. Perdoneu si he sigut una mica reiterada o he dit coses que ja sabíeu molts, però és que clar, és difícil perquè jo no sabia tampoc el nivell, el tipus de situació que teníeu cada un amb les coproduccions que esteu portant ara. Llavors, clar, fer una mica unificat és una mica complicat, perquè, clar, depenent una mica del cas... Està clar que hem de fer una sobre les coproduccions amb Estats Units, Això ha quedat clar. Però bueno... A mi m'encanten. I menjarem hamburguesa. Marta, jo no vull tirar a terra això, a mi m'interessa, jo m'apuntaré, però també hem de tenir en compte que pel perfil de projectes que nosaltres estem pensant més, ja d'entrada són moltes vegades art house, són projectes que si no tenen recolzament de l'administració justament... A veure, perquè cada sistema té la seva part bona també. Evidentment que ens podem carregar coses d'aquí, hi ha molts vicis creats, hi ha moltes coses de mal funcionament i estaríem d'acord amb les crítiques del Jordi.
però també hi ha una part molt bona que per contra no hi és Sí. allà, no? Que hi ha una protecció també, que hauria de ser molt millor, doncs, perquè hi hagi entrada doncs, de nou talent i de pel·lícules molt més d'autor, no? Mirades molt més particulars i molt... que no tens per què tenir un mercat, no tens per què pensar en un mercat ni en un retorn. No? Bé, ja està, i aprofito per dir que hi haurà una propera... Ja la Marta ho tornarà a comunicar, hi haurà una propera activitat formativa que serà el divendres dia vinent, no? Dia 9 de El juliol. mateix divendres, sí. Sí, que serà amb l'Ed Antoja, que ens parlarà del branded content, no? Exacte. Bé, doncs gràcies un altre cop, Molt Molt bé. bé. Home, no, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies Bon a cap de tothom. setmana. Gràcies. Bon cap de Igualment. setmana. Bon cap de Descanseu. setmana. Adéu. Recolleu-vos Gràcies a tots. Salut, Adéu. salut, salut. Adéu. Salut. Cuideu-vos.